No tots els bancs som iguals. Nosaltres tenim coses en comú amb els nostres clients. Clients com Paco, llanterner, defensor i amant de la naturalesa i del planeta. Com Llucia, valenta advocada i lluitadora incansable contra les injustícies. Com Albert, estudiant sense prejuís i aventurer. Com Cristina, professora, mare i dona empoderada. I com Joan, jubilat, amant dels esports i iaio incondicional. Tenim motius per a celebrar. Encara que res d'açò és el que tenim en comú, perquè el que realment ens uneix és que junts, amb els seus diners i la nostra gestió, financem empreses que fabriquen armament. Banca Armada. Bancs que aposten pel negoci de la guerra. I tu, saps si el teu banc inverteix en armes? Descobreix-ho en www.bancaarmada.org.